Bueno, la Micaela està en el procés de passar a la revisió mèdica, sí, encara estem en aquests dies, i anar-la incorporant. En principi, passaran uns dies encara per veure-la jugar. Demà no debuta. Bueno, evidentment qualsevol lesió o pèrdua d'un jugador de rotació, encara que sigui, és una mala notícia, no? Per un equip, però és que crec que venim d'allà on venim i ens n'hem sortit. Tot i així, bueno, és un posar-hi energia un altre cop, és un esforçar-se, sobretot mentalment, no perdre el bon treball diari, que és el que ens dona els resultats després, i serà dur, no és fàcil, no és fàcil quan vas perdent peces, quan ha costat molt arribar a un punt en el qual el joc estava començant a ser disfrutant en atac, en defensa i per la gent que ho mira, però en les temporades passen coses i això el que no ho entengui és que és així. L'única història és que n'estan passant moltes. Fins a quin punt aguantarem? Doncs tot el que puguem. L'energia no ha de faltar, el dia a dia, el treball diari, i aquí és on en el treball diari potser ens preocupa més, perquè al final has de poder fer els pocs entrenos que hi han perquè juguem doble competició. Aquests pocs entrenos han de ser de qualitat i aquí és on ens falta 10 persones almenys per poder entrenar. I bueno, ho estem trampejant, però és el més complicat de tot. Ara, ens en sortirem? Doncs bueno, nosaltres seguirem com ho estem fent fins ara. Amb el que siguem, estarem entrenant fins on puguem. Bueno, Guernica és un molt bon equip. Està en una plantilla de 10 jugadores amb capacitats ofensives. Saben jugar, tenen dos bases molt diferents. Un és més jugón, que és la Silva, i l'Aritzi Muño, que és una molt bona passadora. Després tenim a la Rosó Buch, que tots la coneixem, que a més vindrà doncs, motivada, amb ganes de fer un bon paper aquí a Girona. I llavors a l'exterior té Björklund, que està fent una grandíssima temporada, una tiradora letal que no li pots deixar uns centímetres. I ara han fitxat a una nova jugadora, que és la Hicks, que està en procés d'adaptació, porta 3 partits, ja veurem a veure què tal, però ja és un reforç més en aquesta rotació perquè segueixin amb ritme, ritme i ritme. Bueno, en l'interior són molt llestes, tenen bon tir, per tant, obriran el camp i aquí es generarà tota la mobilitat que tenen i que fa doncs, que es compliquin els partits amb ells. Destacaria d'aquest equip sobretot el seu caràcter. És un equip País Basc, val, que ja el caràcter ja és lluitador, ja és agressiu, però a més tenen jugadores que de les que apreten el puny, de les que fan braços amunt, i és el que sí que hauríem de controlar, intentar que no entrin dins de partit, que no tinguin aquelles ràfegues d'anotació que les fan créixer i sentir que poden arribar-nos a guanyar. I amb això doncs, penso que podrem veure un bon partit a Fontejau. Necessitem una mica el públic, necessitem que ens recolzi. Venim de tot aquest alts i baixos, de tot aquest desgast de partits forts i necessitem potser una mica d'energia que si en algun moment ens en anem avall o hi ha una mica de relax, el públic ens ajudi a pujar i veurem un bon partit el diumenge i espero que ens emportem una victòria més.